En el conjunt del camí hi ha moltes hores de dedicació, molt d'esforç i sacrifici, molts quilòmetres recorreguts, molts campionats conquerits, moltes actuacions exitoses, molts moments d'alegria, alguns esquitxos de dificultats, però sobretot hi ha una experiència personal inoblidable, un espai d'amistat i bones relacions i la satisfacció i el sentiment indeleble de formar part de la gran família de la banda de cornetes i tabals Xiquets Grupables.